Bones, espero que tots estigueu bé i anem a seguir un poc més en les nostres classes, encara que sigui d'aquesta altra manera. Jo estic un poc constipat, però bé, segur que ho podrem fer entre tots. El que pretenc avui és, de qualque manera, fer un repàs de el subnetting, concretament de qualque problema que va sorgir en el darrer examen, per llavors, de qualque manera, explicar el concepte de supernetting. Anem a començar i a veure com surt això. Espero que aquesta duració d'aquest vídeo aproximadament sigui d'uns 10 minuts. Per ara farem aquest sistema, aplicarem aquest sistema i ja veurem més endavant a veure si hem d'introduir noves tècniques o tecnologies per intentar que les classes siguin el més productives possibles per part de tots. Primer de tot, repassarem quina és una de les funcions de la capa de xarxa, per tant, quina és a partir d'un node origen, un emissor, intenta enviar a un receptor un missatge concret. Aquest va passant per diferents dispositius que són els encaminadors o routers que mitjançant unes taules d'adreçament que contenen adreces de xarxa és capaç de reencaminar un paquet cap a un altre router i cap a un altre router fins que arriba al seu destí. Per tant, aquest mecanisme ho fem mitjançant l'adreçament IP, que ja hem vist. Sabem que una adreça IP està composada de 4 octets i tenim diferents classes d'adreces IPs. En funció del seu prefixe, tenim classe A, que va de 0 a 127, classe B, que va de 128 a 191, classe C, que va de 192 a 223, i classe D, que va que parteix de 224. A partir d'aquí partirem d'aquesta adreça, d'acord? 10, 101, 26, 0. Amb adreçament en classe està clar que aquesta és una adreça de classe A. Està en el rang entre 0, 0 i 127. Per tant, a les classes A apliquem una màscara /8, d'acord? 255.0.0.0. Per tant, tenim que una classe A, tenim que el primer byte és de xarxa i els 3 restants és de host. Anem a suposar el cas de que convertim aquesta xarxa de classe A, una xarxa de classe A, i la passam a una /16, que seria l'equivalent a una classe B. Per tant, el que farem serà, de qualque manera, robam 8 bits de la part de host per crear les nostres subxarxes i, conseqüentment, mos queden 16 bits per la part de host. Per tant, si passam una adreça de xarxa /8 a /16, conseqüentment, podem obtenir 256 subxarxes amb aquest octet i dins cada subxarxa podem obtenir 2 elevat a 16 menys 2 host, la fórmula de sempre que apliquem en el subnetting. A més,
L'adreçament sense classe, el filtre, ens permet fer el supernetting, que seria la contraposició del subnetting. Subnetting, a partir d'una adreça de xarxa, subdividim aquestes per crear diferents subxarxes. Supernetting seria el procés invers. A partir de subxarxes contigües, crear una xarxa més grossa. Anem a veure un cas per explicar aquesta situació. Suposem que a una empresa no li abasta una adreça de xarxa de classe A. Anem a suposar que tinguéssim una empresa molt grossa, allà on de qualque manera aquest 2 elevat a 24 menys 2 hosts que ens proporciona una adreça de classe A no li bastàs. I, en aquest cas, necessitas adreçament per 2 elevat a 29 menys 2 equips, nodes. Què podríem fer per solventar això? Per tant, passar de la màscara inicial /8 de la classe A a una /3. D'acord? Per tant, quina seria una possible solució? Una possible solució seria fer un subnetting, com si féssim un subnetting, per tant, i obtenir una adreça de xarxa, concretament de la primera, en aquest cas l'adreça de xarxa seria /3, i llavors obtenir la xarxa de l'adreça de difusió, perdó. Per tant, el que hem fet amb aquesta operació és assignar 32 blocs d'adreces contigües de classe A a una mateixa empresa.